em vaig decidir dedicar-me a la recerca científica després d'acabar la llicenciatura de Química. Vaig estar l'últim any fent recerca a l'Institut de Química Computacional amb el professor Miquel Solà i el professor Marcel Suart, i el que vaig fer em va agradar molt. Llavors vaig decidir fer el doctorat i després del doctorat fer el postdoctorat i fins aquí. La meva recerca consisteix en el disseny computacional d'enzims. Els enzims són proteïnes, és a dir, són biomolècules que el que fan és accelerar les reaccions químiques. Si tenim un enzim, la reacció va molt més ràpid. La química computacional es basa en l'aplicació de models matemàtics per estudiar processos químics o bioquímics. Nosaltres tenim un microscopi computacional, és a dir, tu mires, en aquest cas a través de l'ordinador, envies una simulació i amb l'ordinador ets capaç de veure, caracteritzar propietats, l'estructura de les diferents molècules de diferents processos químics. Llavors, igual que amb un microscopi tu li vas canviant la lent i pots veure diferent grau de detall, amb els ordinadors pots fer el mateix, no? Amb diferents models, en funció de si volem més o menys detall, podem fer servir uns models matemàtics més o menys complicats. El que fem és enviar els càlculs a centres de supercomputació com el del BSC, perquè tenir accés a aquests recursos ens permet estudiar sistemes més grans. Els enzims estan formats per molts àtoms i realment poder accedir a aquests centres fa que nosaltres puguem tenir els resultats de manera molt més ràpida. Si ho haguéssim de fer en el nostre ordinador tardaríem anys. En canvi, en el centre de supercomputació pot tardar una setmana o dies. La realitat dels joves investigadors com jo al nostre país la veig... Espero que en els propers anys la cosa canviï, no? Per mala sort, he vist que molts dels companys han hagut de deixar la investigació i anar-se a dedicar a fer altres coses perquè no hi ha recursos. Llavors, jo espero que s'inverteixi més en recerca, que la gent s'adoni que la recerca és important i que la cosa canviï, que realment hi hagi oportunitats, no només a la universitat, però també a la indústria. Sí, jo crec que els joves estem tots molt implicats i tenim moltes ganes. Però clar, també realment has de ser fort i has de lluitar pel que t'agrada. I és difícil, perquè esclar, si no tens contractes, si no tens recursos, arriba un moment que has de prendre una decisió. Doncs amb tot aquest procés el que he après és moltes coses, a treballar en equip, he après a lluitar pel que realment vols, si vols fer una cosa, doncs treballar molt i dedicar-hi les hores que facin falta i al final doncs ho pots aconseguir, no? No sé, l'esforç, la dedicació i també això, treballar amb equip, és molt guai, és molt xulo, no? Poder, entre tots, tenim un objectiu comú i sumar tots els esforços per poder-ho aconseguir. Jo crec que la recerca també és una feina d'equip. Quants més siguem, millor, no? No sé, els esforços de tots se sumen i cadascú pot aportar el seu gra, no sé. A mi m'agradaria entendre com funcionen els enzims i poder, només amb l'ordinador, dir quines posicions, quins residus de la molècula s'han de canviar perquè faci el que jo vulgui que faci. Clar, això és al·lucinant, no? Si pots dir, s'ha de canviar aquí i farà aquesta reacció. Això estalvia molts testos experimentals i l'impacte és molt gran. Sí, costa d'entendre. La gent no entén... Has de sortir als diaris i a la premsa perquè la gent digui ostres, doncs potser el que fa aquesta noia és interessant. Però jo... Premis com el de la Fundació Princesa de Girona estan molt bé perquè en aquest sentit ajuden a que la gent tingui consciència de que la recerca és una cosa primordial